Hola. Bon dia. Són les 7 del matí i comença la jornada aquí amb la Montserrat a la granja Coll de Carrera. Bon dia. Hola, bon dia. Et venim a fer unes preguntes. Ah, molt bé, digueu. Comencem? Comenceu. Jo vaig fent, puc anar fent? Sí. Quin tipus de menjar els hi doneu? Ara al matí mengen farratge. Després pugen a la sala de munyir i els hi donem gra. Molt bé. Això és una miqueta personal, però quan us costa cada bala de farratge? Ara en aquest moment una bala d'aquestes grosses rodones 50 o 60 euros, depèn del pes. I ens podríeu dir on te l'aneu a comprar o la feu vosaltres? No, ara l'hem de comprar perquè no tenim maquinària per fer-nos nosaltres i ara de moment l'estem comprant. Molt bé. Quantes hores al dia us costa aquesta feina? Aquesta feina? Bueno, és que això més que una feina és tota una manera de viure, però jo crec que ens ocupa tot el dia. Molt bé. Entre el bestiar i l'hort i tot plegat podem estar treballant tot el dia tranquil·lament. Conviuen mascles i femelles tot l'any? No. Els mascles només estan amb les femelles quan és l'època que volem que es reprodueixin. Després les femelles estan amb lactació i els mascles els tenim a part. Què feu amb aquesta llet que veniu? Amb la llet en fem formatges, matons, ho venem. I vosaltres també se la beveu? Sí, clar. A casa tots tenen llet de cabra. Molt bé. I què representa per vosaltres munyir el bestiar? Munyir el bestiar? Sí. Doncs munyir el bestiar representa que les hem de munyir matí i tarda, tots els dies de la setmana. Això representa que estàs molt lligat, però alhora també és una cosa que ens agrada. Molt bé. I muniu totes aquestes? Totes les cabres del ramat, però... Molt bé. Doncs ja està. D'acord, gràcies. Ui, què hi ha aquí? Mira! Oh! Mireu, la mare ve per protegir els seus nens. Ho deixarem. Quantes mares teniu? 7. 7? Sí, 7 mares. I que tenen cries? Ara que tenen cries n'hi ha 3, em sembla. 3. I són petitones? Sí. Mira, aquí em podeu veure. Aquests ja tenen un parell de setmanes. Molt bé. Veig que encara tenen els ulls tancats. Sí, ara d'aquí poc ja els obriran. Fem que no es refreden. Molt bé.
Hola, Hola, bon dia. bon dia. Venim a fer unes preguntes, vale? Molt bé. Comenceu. Sabeu quants ous diaris us fan? Sí, fan uns 12 o 15 ous. Entre unes 10 gallines. I teniu alguna gallina que estigui covant? No, ara mateix no. Molt bé. I aquest ànec que hi havia per aquí, picava la... Sí. No, bueno. Ja conviu amb ell. Mira que l'ara bé. És molt gros, no? Sí. I quants anys té? Té uns 3 anys. I per què no? Que és molt gran, 3 anys? No. Bueno, vale, doncs adeu. Adéu. Bon dia. Bon dia. Què? Ens poses aigua? Sí. Molt bé. Venim a fer unes preguntes, si et va bé. Sí, i tant. Sí? Doncs començarem per la primera. Vale? Veig que hi ha animals diferents. Sí. Que conviuen bé. Sí, molt bé. Sí? La gallina, al principi, quan no està acostumada, pica els conills, però ja s'acaba acostumant. Molt bé. I aquests animals tan petitons, que semblen conills? Són conills porcatins. Ah, molt bé. Sí, són comestibles, però els tinc més perquè m'agraden. Són de la família dels conills? Molt bé. Són com un hàmster, però més grossos. I veig que tens davant, Què fas amb aquests animals? Els tinc per criar i a veure si fan moles. I el nom de cada un, quin és? Aquest és el mascle, que es diu Nord, aquesta Nina, aquella petita Fura i l'altra Clarissa. I els muntes? Aquesta sí. Sense cella? Sí. A veure... M'aclami a tu, mare de terra sola, arrapi els teus genolls amb ungles brutes, invoque un homo secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafi a tu, os que més estimava, i cante el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum.
sempre la nit il·luminant en terc, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol qui seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré diament als gregons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré diament als gregons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Mamà, un altre cop. Adéu.